que también quiere tomar lo mismo que se toma. Molt honorable president del nostre govern, molt honorable president del Consell de Mallorca, moltes autoritats i el Joan Miró. Els seus padrins materns eren de Solla, eren de Solla. El seu padrí matern va ser un urbanista bastant conegut que en Joan Miró li va molt recordar perquè de sac que em fa la feina, i quan fa més feina que mai Solla, a final del segle XIX i principis del segle XX, que va saber encarrilar el seu futur amb uns temps difícils, igual que els actuals, per tal de fer créixer una ciutat que es veu obligada a viure amb un aïllament marcat per les seves muntanyes. Avui estem fa 100 anys i és un clar exemple de l'adaptació a les circumstàncies, de la resistència a les adversitats, de l'evolució del pas dels temps, perquè, com bé sabeu, el tren de Solla no sempre ho ha tingut fàcil manteniment en aquests 100 anys. De la mateixa manera vull donar les gràcies a l'actual equip directiu, als seus treballadors i al seu president, Òscar Mayol, per agafar el comandament de la màquina i per estimar, peça per peça, aquest tren emblemàtic perquè segueixi en marxa molt d'any més.